Jo centraria els dèficits del nostre sistema judicial en tres punts molt concrets. El primer, la lentitud. No pot ser que un procediment duri 3, 4, 5 o més anys. No té cap sentit, això. El segon problema, per mi, i ja que estem a Catalunya, és el tema de l'idioma. L'ús del català, tant oral com escrit a l'administració de justícia, és minoritari, molt minoritari. Jo soc un dels pocs jutges que fan judicis, no en català, els faig bilingües, perquè moltes vegades, el que passa al carrer, moltes vegades et trobes que jo parlo en català, el primer que li pregunto, evidentment, a l'acusat. Als advocats ja no els hi pregunto, perquè se suposa que han de dominar els dos idiomes, català i castellà. I el tercer problema és el sistema de selecció de jutges. Els jutges i els fiscals d'aquest país tenim un sistema de selecció absurd, com he comentat abans, estrictament memorístic. Heu de pensar que no passem cap examen psicotècnic. Per això a vegades hi ha les sentències que hi ha. Ni per entrar a la carrera ni després, una mica a nivell de control. No tenim formació continuada obligatòria. Jo cada any faig 3 o 4 cursos d'especialització de coses, i tinc companys que no fan mai res. Tenim una feina per tota la vida, i això és molt dolent, perquè crea una dinàmica que llavors el jutge i el fiscal entren en un sistema de funcionariat. Com que tinc una feina que és fins que em jubili, doncs ja no esmerço esforços en millorar-la. Les persones amb discapacitat pateixen una certa mancança de protecció per part del sistema. En quant a l'àmbit penal, que és el que jo m'he dedicat sobretot aquests últims anys, he de trencar un tabú que la ciutadania i la societat té erròniament molt interioritzat. I és que jo tinc poquíssims casos en els que l'autor d'un delicte, sobretot d'un delicte greu, sigui una persona amb discapacitat mental. Aquest binomi de discapacitat mental igual a delinqüent perillós és fals. Mira, assumptes penals, concretament penals, és a dir, delictes, relacionats amb persones amb discapacitat mental són un 0,7% del total. Un 0,7%. És a dir, és poquíssim. Estadísticament és perfectament assumible. I moltes d'aquestes malalties, perquè aquí està inclòs tots els temes de drogodependència. Jo et diria que un 80% d'aquests casos no és malaltia mental psiquiàtrica, sinó afectacions cognitives i volitives derivades d'un consum abusiu de substàncies estupefaents. Si en el futur, i espero que sigui així, tenim un Parlament de Catalunya amb competència absoluta, que la llei, la LISMI, no només la desenvolupin, sinó que la millorin. Però això sí, els nostres diputats han de ser molt conscients que si volem que en la pràctica tot això redundi en benefici de les persones amb discapacitat i del seu entorn familiar, jo procuro no posar-los tots en un mateix paquet, perquè no és només el malalt mental, és que és tot el seu entorn el que pateix aquesta situació. Si volen que això millori, hauran de posar-hi els recursos necessaris. O si volem una societat justa i equitativa, hem de prioritzar objectius. I l'atenció als discapacitats mentals, sens dubte, ha de ser una de les prioritats de qualsevol sistema democràtic. Home, si tingués l'oportunitat, el que passa que dissortadament està mort i no podrà ser, però m'hauria agradat molt conèixer personalment i compartir un tallat amb en Saramago, l'escriptor. Per mi ha sigut una de les persones que més m'ha influenciat, tant a nivell personal, del que ell ha representat, com per la seva literatura, que considero que és excepcional.